segle XIX, més conegut com l'època romàntica de l'art musical, serà recordat com una gran varietat d'estils i formes musicals, lieds, poemes sinfònics, suites orquestals, etc. Però un estil popular del centre d'Europa, que ens és molt familiar, són les meravelloses polques poloneses. Johann i Joseph Strauss ens presenten una de les seves polques més interpretades arreu del món i que compta amb centenars de transcripcions musicals. Avui sentirem transcripció feta per quartet de saxofons, la Pizzicato Polka. Thank you.